En la cursa per guanyar la Lliga, els Giants aconsegueixen posar-se per fi al capdavant gràcies, sobretot, al llançament la guspira dels 7 colors d'en Dom Sinjo. Mentrestant, en Dom s'enamora per primer cop d'una noia misteriosa. Aquesta noia que ha robat el cor d'en Dom es diu Melody. L'Andy, un altre geni del beisbol, gran batedor i llançador que ve de la Lliga Americana i que ara juga amb els Cards, es converteix en el rival més poderós d'en Dom. Aquests dos rivals es troben finalment en el primer partit dels 3 que han d'enfrontar els Giants contra els Cards. Però en Dom no té ni la més remota sospita que l'Andy i la Melody són la mateixa persona. El Japó contra els Estats Units. El camp és ple a vessar d'aficionats que volen veure el duel entre els dos petits genis del beisbol, el japonès i l'americà. Els Cards, que estan a mig partit per darrere dels Giants, s'estavellen contínuament contra la guspira dels 7 colors d'en Dom Sinjo, que ha eliminat 3 batedors seguits al començament de la primera entrada. Strike 3, eliminat! Gràcies, Van, gràcies! Moltes gràcies! Som al començament de la segona entrada amb els Cards pel bat i un jugador eliminat, l'Osanai. L'Andy, el centre d'atenció d'aquest partit, s'encamina cap al box del batedor. Vinga, Andy, t'estàvem esperant! Ets un geni! Ensenya'ns què saps fer! Tot i que l'Andy és en primer lloc un llançador, també és un dels millors batedors de la Lliga. A la Lliga Americana tenia una mitjana de 540 i d'ençà que ha arribat als Cards ha connectat totes les pilotes que li han llançat. És evident que és un jugador molt versàtil. Tots estem ansiosos per saber si podrà connectar el llançament d'en Dom la guspira dels 7 colors. Tu, Andy, no deus haver oblidat el tracte que vam fer tu i jo. És un tracte d'homes. D'homes? Quins homes? Doncs tu i jo. Vam dir que qui guanyés de nosaltres es quedaria la Melody. Ho has oblidat? Esclar que no. Hauré de connectar el teu llançament. Sí, no podràs, no et deixaré. T'eliminaré. Ja ho veurem. Sembla ben bé que s'hagin desafiat en aquesta breu conversa. Els dos equips tenen aspiracions de guanyar el campionat i aquests dos jugadors són decisius. La batalla entre el Japó i els Estats Units està a punt de començar. Tants maldecaps que he tingut per aconseguir un seient per la meva estimada Melody i no ha pogut venir. I al seu lloc hi ha el seu avi. A més, el vell Norman sembla més interessat en l'Andy que no pas en mi. Per què em mira d'aquesta manera? Ja ho sé. Prefereix que guanyi l'Andy que no pas jo perquè tots dos són americans. Doncs li espatllaré la festa. Eliminaré el seu estimat Andy amb 3 strikes seguits. Prepara't a perdre. No hi tens res a fer amb mi, Andy. No. He de llançar la guspira dels 7 colors des del començament. Connecta això, si pots. Ja he analitzat el ritme i la melodia de la guspira dels 7 colors. Ara és l'hora de mirar de connectar-lo. Vinga, doncs, ja pots llançar. A veure com te'n surt. Ja bé. És la guspira dels 7 colors, tal com m'havia imaginat. He de captar la melodia de la pilota de grutet. En teoria, les pilotes il·lusòries no poden produir cap melodia. Què és aquesta dissonància? No! S'ha trencat l'harmonia! El vol de la pilota comença a poc amb un adagio.
Després s'accelera fins a arribar a l'Andante i tot seguit comença a canviar per acabar amb un Allegro. El temps és el correcte i he analitzat l'estructura de la melodia d'acord amb la teoria de la música. La diferència atmosfèrica entre l'interior i l'exterior és del 0,3%. La temperatura es manté constant per mitjà de l'aire condicionat. No entenc per què sento una dissonància en aquestes condicions. Tu, Andy, deixa de somiar despert d'una vegada. És que ja et rendeixes? Per eliminar-me necessites 3 strikes. Encara te'n falten 2. Escolta, tu, Set Ciències, ja ho sé que he suspès l'aritmètica, però encara sé comptar fins a 3. Ei, Dom, para de dir bajanades i ves per feina. Recorda que la Melody t'està observant. D'acord, ja hi vaig. És veritat, la Melody segur que em veu, però des d'on? Em va dir que em veuria per televisió, però... En Dom es disposa a fer el segon llançament. Continuarà amb la guspira dels 7 colors o canviarà de tàctica? Ho reconec, Andy. Potser saps moltes més coses que jo i ets més intel·ligent, però per molt cervell que tinguis, no hi podràs fer res contra la guspira dels 7 colors. D'on surt aquesta dissonància? Deu ser el producte de la individualitat tan marcada d'en Dom. Però surti d'on surti, aquest cop ho descobriré. Adagio, Andante i ara l'Allegro. D'on ve aquesta inharmonia? Contradiu la teoria de la música. No és possible! Strike 2! Un altre strike! En Dom demostra estar en una forma excel·lent. I a la banqueta dels Carp tots són cares llargues. Fins i tot aquest geni de la Lliga Americana és incapaç de connectar la guspira dels 7 colors d'en Dom Sinjo. Aconseguirà l'Andy justificar la confiança que els Carp han dipositat en ell? Podem aventurar cap on es decantarà la victòria, senyor Gawa? Es fa difícil de dir. Fins i tot un batedor de la Lliga Americana té problemes per batre una pilota com aquesta el primer cop. És la primera vegada que el batedor que fa servir la tècnica rítmica es veu obligat a connectar un tercer llançament. El públic comença a entonar la cançó que ja s'ha fet tradicional. No ho suporto. Això és una demostració d'hostilitat en contra meu. Escolteu! Us agraeixo molt que m'animeu. Però l'Andy i jo som al mig d'un partit molt important, ara. Podríeu guardar una mica de silenci? Naturalment, Dom. Ja callem. Gràcies a tots. Fantàstic, Dom. No el considero un noi ben educat ni de bon tros, però no tinc més remei que admirar el seu joc net. Val més que la Melody s'entregui amb cos i ànima si el vol vèncer. No hi ha qui l'entengui, el vell Norman. Primer m'aplaudeix i ara desitja bona sort a l'Andy. Andy, s'ha acabat. Amb el meu llançament màgic ningú no em podrà prendre la Melody. Estàs a punt, Andy? Primer la melodia és perfectament harmònica i després apareix una dissonància. Ara que només hi ha una pilota. Per tant, les possibilitats d'encertar-la són d'una contra 3. És ara o mai. La pilota va en la direcció correcta. Què? Andy! És el tercer llançament. I l'Andy està a punt de connectar-lo.
L'Andy ha fallat. Strike 3, eliminat! Ho he aconseguit. L'Andy no s'acaba de creure que l'hagin eliminat. És la primera vegada d'ençà que va arribar al Japó. En canvi, en Dom salta i crida d'alegria. He guanyat! La Melody serà la meva nòvia! Visca, visca, visca! Melody, amor meu! Tom, ets fantàstic! L'amor és maco, jo bé que ho sé. Melody, amor meu, fes-me un petó per celebrar la victòria. Deixa'm anar, Dom. Deixa'm anar, dic, deixa'm anar, te'n recordaràs. Deixa'm anar d'un cop. Punto. Faig una carta. Però què hi fa aquí? No ho sé, a vosaltres que us sembla què faig aquí? El partit encara no s'ha acabat, Tom. No ho oblidis. Partit? És veritat, el partit. Tu, Andy, no t'oblidis del tracte, eh? He guanyat jo. Això encara s'ha d'acabar de veure, Dom. Ah, sí? No saps perdre, ho sabies? El beisbol no és només llançar. Quan em tornis els llançaments, llavors podràs considerar que m'has guanyat. Vinga, Dom, saps molt bé que tinc raó. D'acord. Batré els teus llançaments i et faré un home run. Perfecte, ara espero que no deixis el monticle massa aviat. I jo espero que no em vinguis amb l'excusa que se t'ha refredat el braç i que no pots llançar. Ei, Tom, queda un batedor. Vinga, l'has d'eliminar. D'acord, això ja està fet. Tothom té uns bioritmes regulars. Però sóc incapaç d'analitzar els bioritmes d'en Dom. No ho entenc. És com si no fos d'aquest món. No t'ho agafis tan a pit, Andy. Ah? Entrenador? Estava segur que havies tocat la pilota. Però què hi farem? Queden més dies i més partits. Ai! Strike 3, eliminat! Maleït siga! Vinga, què espereu? Oi! El començament de la segona entrada ha acabat sense cap correguda. Tots 3 batedors han estat eliminats. I ara l'Andy ha tornat al monticle. L'Andy s'ha vist eliminat per en Dom en 3 strikes seguits. Creu que aquest fet pot afectar el seu rendiment en els llançaments, senyor Gawa? No, no crec que això pugui afectar els seus llançaments. El seu ritme és estable com sempre. Deu saber recuperar-se dels mals moments. I ara, pel Giant surt de batre l'ara. Llançament melodiós. Opus número 13. Sons del paradís. Sento una música. Què li passa, senyor Ara? Això no és el que m'havia promès. Volem un home run. Strike 2! No! Ostres, sí que ho tinc pelut quan em toqui a mi. O sigui que aquest és el llançament melodiós. Llançament melodiós. Opus número 7. Mormol dels àngels cantaires. Què em passa? Em sento molt feble. No tinc forces. Strike 3, eliminat! Ai, mareta. El domini de l'Andy a l'hora de llançar és realment increïble. No comet mai ni el més petit error. L'Andy està en una condició òptima. Els Giants es veuen incapaços de respondre als seus llançaments únics i esplèndids, els llançaments melodiosos. Pots connectar el bat, Dom. No llença mai cap recta. No poden ser uns llançaments tan difícils de tornar. Podria mirar d'aconseguir una batada triple.
Ostres, si ja em toca a mi. Aquest partit crucial tant pels Giants com pels Carp es posa interessant per moments. Cap batedor no ha aconseguit fer un hit, ja que els dos genis llançadors, el japonès i l'americà, han estat intractables. Començament de la novena entrada, els Carps tampoc no han aconseguit cap correguda. En Dom es continua mostrant invencible amb la seva guspira dels 7 colors. Cap dels dos equips ha aconseguit anotar corregudes i l'ambient de l'estadi és cada cop més tens. Escoltin, el que necessitem ara és un batedor emergent. Entrenador Fujita, segons l'ordre de batre, em toca a mi en el bat ara. Sí, per això et substituiré. No ho pots fer, això. Has llançat al llarg de 3 entrades. Ets jove, no tens la resistència d'un adult, et pots quedar sense forces. Ja ho sé, per això només vull sortir. A batre. A batre? Tu a batre? Sí, llançar no ho és tot el beisbol d'avui dia. Has de saber llançar, rebre i batre. Sobretot batre. Si no recordo malament, no ets professional. No fas un gra massa? No vols anar massa de pressa? Pensa-t'ho bé. Per batre es necessita molta força. D'acord. Surt a batre i fes-ho el millor que puguis. Mira de no decebre'ns. Pesca! Sortiré a batre! Senyora, em deixa sortir a batre amb el seu bat? El meu? És especial per mi, pesa molt. Per què no m'ho ha dit abans? No pateixi, li dedicaré un home run amb aquest bat. Strike 3, eliminat! Diu que llançar no ho és tot el beisbol. No m'hauria imaginat mai que li sentiria dir això. Deu ser que l'ha convençut el rival. Molt bé! Increïble! Tant si s'ho creuen com si no, en Dom surt a batre! De fet, ja és hora que comencem a veure com ho fa, això de batre. No és d'aquest parer, senyor Egawa? Espero que l'entrenador Fujita no cometi un error amb aquesta decisió. Déu meu, quin swing. No té ni ritme ni qualitat musical. És aquesta la individualitat que em tenia tan preocupat. Play ball! El públic a la graderia no pot contenir l'emoció. Demà tinc una reunió amb el president de la federació. D'acord. Ja pots llançar, Andy. Reconec que no sóc un gran batedor, però aquest no és un partit qualsevol. Ni jugo la Melody. Faré un hit costi el que costi. Ets el meu rival, Dom Sinjo. L'única persona capaç d'esperronar-me. Ningú no ho havia aconseguit mai. T'ho faré pagar molt car que m'hagis eliminat abans. Llançament melodiós. Opus número 7. Mormoll dels àngels cantaires. Què? Quina mena de llançament és aquest? Quin soroll més estrany. Strike! Oi, àrbitre, què ha estat això? Un strike baix i per dins. No, em refereixo a aquest soroll. És ben curiós, això. Potser em xiulen les orelles. Dom, a Amèrica el teu llançament es coneix amb el nom de llançament japonès màgic. Per tant, el meu ha de ser el llançament americà miraculós. Aquesta música que sentiràs t'acabarà de derrotar. A punt! Llançament melodiós. Opus número 5. La marxa del diable! Ja torno a sentir aquest soroll tan estrany. Strike 2! Vinga, Dom, què et passa? Connecta-m'hi d'una vegada. L'única possibilitat que se m'acudeix és que aquest soroll el faci la pilota. El tercer llançament. Mira de connectar-lo, si pots. Llançament melodiós. Opus número 11. La dansa del cigne. A dormir toca el tot! Ves just pel mig. No em prendràs el pèl, pilota del dimoni. T'enviaré fora de l'estadi. Ah! Oh! Strike 3, eliminat! Gairebé l'ha connectat. Corre! Era un llançament melodiós.
Però en Dom no ha perdut la seva capacitat de lluita i ha mirat de connectar-lo. No ho entenc. Com és possible? Andy, l'únic que has aconseguit és motivar-me més. Al final t'acabaré